Diumenge a les 4, viu el partidàs del grup A de Nacional Catalana entre el Juneda i el Caldes B. Un partit important entre dos equips que han de sumar victòries per assolir l'objectiu d'acabar la primera fase entre els quatre primers. Segueix en directe el Juneda Caldes a la teva televisió.